Vols vendre una casa, finca rústica o pis i encara no ho has aconseguit? A Finques Mar et garantim una venda ràpida, professional i amb garanties. Disposem dels millors professionals amb experiència i les eines per vendre la teva llar al millor preu. Vingui a veure'ns al carrer Sant Joan 38 de l'Ametlla de Mar. Finques Mar posa fi a l'espera de vendre. Finques Mar patrocina les festes de l'Ametlla de Mar. Olis Artemi, recollida d'olis vegetals usats. Neteja de filtres de campana. Contacta'ns al 607 421 377. Olis Artemi. No ens oblidem de les persones grans. Envellir a casa és l'opció. Ara toca cuidar els que sempre ho han fet. Nosaltres t'ajudem. Bueno, la veritat és que se col·labora des de que vam començar a fer les diades, una miqueta amenitzar, una miqueta de música així alegre per acompanyar la diada gastronòmica, però també musical, per què no? Normalment estem les dues horetes tocant, fins que arriba un DJ o qualsevol grup, allà fins a la una, i ja toquem pues, molt variat, cúmbies, salses, rock, vull dir, tot, fins a passodobles també som... és el que fem més habitual i molt variadet, la veritat. La veritat és que sempre toca a casa, no? És com si és un equip de futbol que sempre que juga a casa pues, se motiva més, estem amb la nostra gent, sabem també el que li agrada a la gent del poble i la veritat és que toca a casa és sempre és un al·licient per a fer una bona més festa i una diada xula. Sí. A part, anem sense pressió, ja sabem, ja ens coneixen, i les boles que es fem aquí al poble és quan més estem en família i més xalem. Sempre donar les gràcies a l'organització que confia en nosaltres i que esperem estar aquí per molts anys més. Thank you.
Bàsicament fem una degustació de plats frets japonesos, sashimi, nigiri maki i també un tartar amb un tipus d'aliño estil japonès. Al final són uns bàsics, no, de la cuina japonesa. El nigiri seria la bola d'arròs amb el tall de tonyina, el sashimi seria el tall de peix cru, sense arròs, sense res més, i el maki seria el rotllet d'alga amb arròs i la tonyina al mig. Òbviament, al final, la Ametlla de Mar seria com la meca de la tonyina vermella, no? un poble amb gran tradició de tonyina. I la tonyina roja en qüestió, doncs, és una tonyina que es diferencia de la resta per la seva quantitat de greix, que és que la fa molt més saborosa i amb un color molt atractiu. I, bueno, en definitiva, la millor tonyina que es pot trobar és roja i probablement la millor del món a l'Ametlla de Mar. Bueno, al final és un event únic, ¿vale?, que jo crec que val la pena que s'aprofiti i intentem promocionar-ho el màxim possible, perquè no només és l'oportunitat de menjar la millor tonyina vermella acabada de pescar, sinó l'oportunitat de conèixer un poble que és fantàstic, increïble i que val molt la pena. Avui, pues, bueno, vam començar ahir divendres a les jornades gastronòmiques de la tonyina roja amb aquests menús als restaurants del municipi i la ruta de la tapa roja als bars del municipi. I avui, pues, avui a partir de les 11 hem encetat aquesta diada de la tonyina. És la dotzena, bueno, són les dotzenes jornades que fem. I avui, pues, bueno, ja ho veu vosaltres, la veritat que, bueno, esperàvem gent, però realment tot un èxit, moltíssima gent sent dissabte al matí. Esperem que a la tarda també continuï així i demà diumenge també amb les degustacions, vi de la Terra Alta també, producte de proximitat, de qualitat, aquesta tonyina que és producte local, que per a promocionar no només la gastronomia, sinó l'Ametlla de Mar, i que avui diguéssim que és el tret de sortida, no, pues, amb aquesta temporada d'estiu, que esperem que sigui tot un èxit per tot el sector turístic de l'Ametlla de Mar. Participen als menús gastronòmics de la tonyina roja, participen 9 restaurants de la població i de la ruta de la tapa, són 13 bars que hi participen amb aquesta tapa, que és el plat estrella, és la tonyina roja del Mediterrani. Comença el divendres dia 28 d'abril i s'iran fins al 14 de maig. Són 3 setmanes, que normalment les jornades gastronòmiques normalment fem 2 setmanes, però aquestes jornades són el plat estrella, diguéssim, de tot el calendari que tenim a l'any, i fem 3 setmanes per a poder gaudir de tot aquest producte que tenim local i de proximitat i de qualitat. Tenim la diada de la tonyina, aquí la carpa, amb les degustacions, vi Terra Alta, i tot això ens, pues, acompanyarà, pues, amb música, agraïments també per la xaranga del Suquet Calero, els disc-jockeys de Roger Lentman, DJ Mael, DJ Sergio Calero demà, el grup de Ready to Rock, per la tarda tindrem un grup de concert de rock, per a que tothom, pues, pugui disfrutar, gaudir amb família i amics, i, bueno, i el temps, vulguis o no, amb una mica de vent, perquè som poble de vent, però, bueno, podem estar i podem disfrutar tot aquest cap de setmana de totes aquestes activitats. Sí, evidentment, pues, invito a tothom qui vulgui de turisme que tenim de proximitat, pues, a passar aquest cap de setmana a l'Ametlla de Mar, a gaudir,
i que provin aquesta tonyina, que realment pues, val la pena, i també tenim les sortides al Tunatur per tindre aquesta experiència de nedar a les tonyines i poder gaudir d'un cap de setmana complet d'activitats i de gastronomia. Home, trobo que és un bon event per a fer conèixer el que és el producte local del poble i fer gaudir d'aquestes vistes a la gent de fora, i trobo que és un bon acte per a reunir la gent del poble i els que venen de fora. A mi m'agrada molt el sushi, o sigui, els makis, nigiris, tot això. Per a mi sí, però bueno, que feta també està molt bona. Al ser el producte bo de qualitat, de qualsevol manera, és un bon plat per a provar, degustar i fer un aperitiu abans d'anar a dinar. Veniu tots a l'Ametlla de Mar, a la Cala, s'ho passareu molt bé, són bona gent i gaudireu d'un bon dia. A més, fa un dia espectacular. Vols vendre una casa, finca rústica o pis i encara no ho has aconseguit? A Finques Mar et garantim una venda ràpida, professional i amb garanties. Disposem dels millors professionals amb experiència i les eines per vendre la teva llar al millor preu. Vingui a veure'ns al carrer Sant Joan 38 de l'Ametlla de Mar. Finques Mar posa fi a l'espera de vendre. Finques Mar patrocina les festes de l'Ametlla de Mar. Olis Artemi, recollida d'olis vegetals usats, neteja de filtres de campana. Contacta'ns al 607 421 377. Olis Artemi. No ens oblidem de les persones grans. Envellir a casa és l'opció. Ara toca cuidar els que sempre ho han fet. Nosaltres t'ajudem.